com a hospital no només, i no només fem tractaments, sinó que també volem col·laborar i col·laborem en tot el que és possible amb la prevenció de la malaltia, que és tant o més important que el tractament. En l'acte d'avui lliurem l'acreditació AMET, un reconeixement més cap a l'Hospital d'Olot per la bona feina que fa. Ens omple de satisfacció que sigui aquest menjador laboral el primer centre, el primer establiment acreditat d'alimentació mediterrània a la ciutat d'Olot i a la comarca de la Garrotxa. A la demarcació de Girona tenim 27 establiments acreditats ja, dos establiments de la xarxa hospitalària, aquest és el tercer, i la resta són albergs de joventut, són els menjadors universitaris i són alguns restaurants i restaurants d'hotels que també vetllen per aquesta dieta. AMET és un projecte promogut per l'Agència de Salut Pública de Catalunya amb l'intenció de distingir i donar visibilitat als establiments de restauració social i comercial que aposten per un model d'alimentació mediterrània i a la vegada aquests establiments promouen també una vida saludable i una vida saludable que convidi a l'oci actiu i aprofiten per promocionar les caminades, les rutes saludables i els parcs urbans que complementen molt una vida saludable. Segons les dades de l'Enquesta de Salut de Catalunya de 2012, ens mostren que la població adulta entre 18 i 74 anys hi ha un 49% de la població amb excés de pes, tant per sobrepès com per obesitat. Per això és indispensable fer accions de millora de l'alimentació i foment de l'activitat física. Llavors està molt justificada aquesta actuació. Els resultats que hem vist amb els establiments acreditats és que s'ha millorat molt la qualitat dels olis, s'han millorat molt les opcions de primers plats amb verdures, amb hortalisses i amb llegums, s'ha millorat molt la presència de fruita a les postres i bàsic l'ús dels olis. Com a president del patronat, una satisfacció de rebre una nova distinció que aquesta vegada té alguns trets diferencials que crec que val la pena remarcar, no? Estem acostumats a rebre diverses felicitacions o diverses distincions, la més important de totes les dels ciutadans d'Olot, que fan confiança a la tasca que es fa en aquest hospital, però gairebé moltes d'aquestes són sempre referides a serveis assistencials i avui la distinció ens arriba per als serveis generals, que també són molt importants en el dia a dia de l'hospital i, per tant, com a president del patronat, a totes les persones implicades, a les persones de la cuina, a les persones que han cregut en aquest projecte i l'han tirat endavant, doncs la meva felicitació, el meu reconeixement en nom de tota la ciutat per fer que l'hospital en el seu conjunt doncs també segueixi funcionant el dia a dia i doncs rebem distincions per la bona feina que es fa en aquest cas des del tema de la cuina. I l'altre element que em sembla diferencial és aquest, que som un centre molt assistencial, però també fem tasques de salut pública, de promoció de la salut, d'intentar que l'alimentació saludable estigui a tots nivells, i en aquest cas en els professionals que habitualment mengen, dinen o sopen aquí a la casa, de que ho sàpiguen que tenen una dieta saludable, una dieta basada en la dieta mediterrània, que, com sabeu, és un dels eixos de la promoció de la salut a casa nostra, i per tant també és un altre motiu de satisfacció, d'alegria i de felicitació a tot el personal.